Gràcies. Com a entrada d'aquesta lleu, un petit eixamplament. Hola a tots, jo sóc Bea, benvinguts de nou a Uabecedari. Com podeu veure, el vídeo d'avui la música és protagonista i això és perquè el concepte és amb la lletra M de musicologia. Està clar que la música està molt present a les nostres vides, però som conscients de tota la feina que hi ha darrere, com per exemple amb els musicòlegs. Avui vinc a la Facultat de Filosofia i Lletres del Campus Vella Terra de l'Autònoma per explicar-vos aquest concepte. La musicologia és la disciplina de la música des de la seva faceta més teòrica i acadèmica, però també des d'una dimensió artística i sociocultural. Es podria dir que la musicologia és un concepte interdisciplinar, ja que aborda el tema de la música des de perspectives molt diverses. Es pot estudiar la música des de les seves bases físiques, es pot estudiar la música com a fenomen cultural, es pot estudiar la història de la música o bé observar la relació que existeix entre la música i els éssers humans o les societats. S'estudien músiques de diferents gèneres i diferents èpoques, ja sigui trap, rock, música clàssica, de l'època barroca, del classicisme, del romanticisme o fins i tot els artistes més actuals. L'objectiu és entendre la música en si mateixa, però també comprendre-la dins d'un context concret, vingui del racó del món que vingui o sigui de l'època que sigui. No s'ha d'oblidar tampoc que el concepte de la musicologia ha canviat molt, ja que ha crescut i ha obert nous horitzons. És per això que també la musicologia aborda la possibilitat d'aconseguir noves perspectives dins de la música gràcies a noves tecnologies o aplicacions modernes. A més d'això, també s'aborden temes com la gestió musical o la gestió del patrimoni. Les orientacions dins de la musicologia poden ser molt diverses. És per això que un musicòleg o una musicòloga poden dedicar-se a tasques molt diferents, com la recerca musical, l'ensenyament, el treball editorial, un llarg, etc. Per tant, un musicòleg, a més d'apassionar-li la música, l'ha d'entendre en totes les seves vessants. La música ens acompanya, ens allibera i ens alegra. És per això que la funció dels musicòlegs és tan important. Vosaltres coneixíeu el concepte de la musicologia? Ens veiem al pròxim vídeo de Uabecedari. Adeu!